If there's anything that you want, if there's anything I can... Deia Seneca, just al començar, tots els homes volen viure feliços, però quan van a descobrir allò que fa la vida feliç, avancen a les palpentes. I no és gens fàcil aconseguir la felicitat a la vida, ja que com més afanyosament la busquem, més s'allunya de nosaltres. Crec que si algú ens pot ensenyar des de l'experiència pròpia, de veritat, com aconseguir veure el camí per avançar en aquesta línia, són els nostres convidats d'avui. Han Neefkens, quan tenia més o menys 33 anys, va descobrir que era portador del virus de la sida. Això va ser l'any 87. Des d'aleshores la seva vida va fer un gir. Si m'hubieran hecho la pregunta, ¿qué vale la pena de la vida? El 19 de noviembre de 1987, cuarto para las 7, probablemente les hubiera contestado, después de haberlo pensado un poquito, lo que vale la pena de la vida es mi pareja Felipe, son mis amigos, la familia. Pero unos minutos después cambió mi vida por completo. Este mismo día, a las 7 de la tarde, me dieron el resultado de la prueba del VIH. Abrí el sobre y vi prueba del VIH positivo. Ah, dije, qué bien, positivo. Las cosas positivas a mí me encantan. Pero después me di cuenta que positivo en este caso no era tan positivo. El doctor Bonaventura Clotet és director de l'Institut de Recerca de la Sida IRSI Caixa, que està ubicat a l'Hospital Germans Trias, a Badalona. Des dels inicis de la infecció pel VIH, el doctor Clotet ha estat dedicat intensament a la lluita contra el VIH, tant assistint pacients com aportant coneixement a recerca de millora de tractaments i també a la recerca d'una cura pel VIH. La vida t'interpel·la com a metge, quan tens davant un malalt et demana que li donis una solució al problema, tu pots creure que no va amb tu i passar d'ell, però que en canvi sí que si t'impliques i l'ajudes i et poses a l'altre costat i veus les necessitats i penses que tu pots fer alguna cosa i que ho pots aconseguir, que malalties o epidèmies d'aquest tipus doncs puguin tenir una solució a més curt termini. Esta suerte de estar vivo es un privilegio enorme, estar vivo. Por eso contestaré qué vale la pena de la vida, todo, cada momento. Obviamente los momentos de alegría, pero también los momentos duros, los momentos de frustración, los momentos de rabia, porque estos momentos nos hacen sentir que somos vivos. Y creo que la alternativa es mucho peor. Hem compartit les ganes de controlar i d'acabar amb una malaltia. El Hank és una persona que, ell, a part de tot el que tu has mencionat, és també un mecenes, una persona que ajuda molt a la recerca, ajuda a la recerca, i amb el seu posicionament, tot el que és la seva identificació pública, la seva normalització, lluita i rep tot el suport i a la vegada estimula d'altres que ho puguin fer. Jo penso que també sentiment que ens enteníem i que jo em sentava al seu costat i ell al meu i entenia la meva posició i jo la seva, ha ajudat molt en aquesta progressió adequada de tot el que estem fent conjuntament. Sí, yo creo que además es una relación no muy típica porque, bueno, médico-paciente siempre hay cierta distancia, ¿no? Y nosotros nos hemos hecho amigos, nos hemos entendido muy bien y, como tú dices, nos hemos involucrado en la lucha contra el SIDA. Aquest, el mindfulness que està de moda, que no és res més que atrapar el temps i gaudir-lo a cada moment i ser conscient del que estàs fent perquè et dona molt més vivència i sentit de vida, que estàs viu, com deia el Hank, que tot és bo, inclús que sigui la situació més dura, més crítica, més trista, si la vius d'una manera intensa, estàs viu. Jo crec que el més important és conscientitzar-se de lo que vale en la vida, ¿no? La vida misma, el poder compartir, el estar con otras personas. Y no depende de ni dinero, ni salud, ni belleza, eso no tiene nada que ver.
Porque si buscas eso, siempre te estás engañando a ti mismo, ¿no? Si tuviera más dinero, estaría más feliz. Si estuviera más joven o más bello, estaría más feliz. No, es aquí, ahora. Si ara us diagnostiquessin una malaltia fatal, us replantejaríeu la vostra vida? Jo penso que, mira, és una... Jo és que per històries de salut he estat moltes vegades a l'altre costat de la taula i moltes vegades m'he plantejat doncs, això, el futur, el que faràs, no faràs, no? Jo penso que l'únic que seria és encara més avar d'aquest mindfulness, d'aquest viure el moment de gaudir-lo, no? Jo penso que aquesta vida és única. Tinc els meus dubtes si n'hi ha una altra. Podria ser, però tinc dubtes. I per tant, doncs hem de gaudir molt aquesta vida tal com la entenem, no? Si tu me diries, o si un médico me diria hoy si que tuviera un càncer i que tendría un any que vivir, no creo que cambiaría muchas cosas. No. Estoy haciendo lo que quiero hacer ahora. Sí. Me compraría más ropa quizá, pero así.